El Saló de 100 ha estat el marc dels 26 Premis 8 de març Maria Aurèlia Capmany, presidits per la regidora de Dona i Drets Civils, Francina Vila. El projecte de Jordi Ojeda, Jordi Romero i Helena Cintas sobre la flexibilitat a les empreses, conciliació i corresponsabilitat a la llar ha guanyat els 15.000 euros atorgats pel jurat que ha distingit amb una menció especial el projecte de l'Associació Trama per al foment de la corresponsabilitat a partir de l'educació per a la igualtat. El premi del públic, dotat amb 1.000 euros, se l'ha endut la plataforma d'entitats de Roquetes.